benvinguts, amics i amigues. A Belianes tornem a celebrar la Festa de les Arts en la seva 8a edició, organitzat per Amics de les Arts de Belianes, gràcies a la participació de persones amants de les arts i cultures. Gràcies també al públic que any rere any ens recolza. També el nostre agraïment a l'Ajuntament de Belianes per cedir-nos aquesta sala de la Fonoteca Daniel Gelabert. Moltes gràcies a tots. La Diada de Sant Jordi a Catalunya és una festa que se celebra el 23 d'abril amb el Dia del Llibre i la Fira de les Roses, símbols de cultura i amor. I és també una jornada que reivindica la cultura catalana des del segle XV. És costum a Catalunya regalar una rosa vermella com la sang a l'estimada. Al segle XX, a la dècada del 1930, també s'afegeix el costum de regalar un llibre al noi, amb motiu de la Festa del Llibre. També el dia 23 coincideix amb l'enterrament de Miguel de Cervantes, la mort del dramaturg William Shakespeare i de Josep Pla. En aquesta Festa de les Arts, nosaltres celebrem avui l'oportunitat d'ajuntar diferents expressions artístiques que conviuen harmoniosament amb aquesta Diada de Sant Jordi, Festa de Germanor i Cultura. Poesia, relats, videodocuments, videoart, fotografies, art de nodrir la vida, música i cançons ens seran oferts ara. Gràcies a tots i a totes. Que comenci la festa. És la Bat i la Bet. No sé si a Montserrat, a Silos o a Poblet. Si fill de Sant Bernat o fill de Sant Benet, perquè fos recordat el memorable fet de ser elevat a bat en el més vell indret del claustre en soledat, elevat plantar una vet. Elevat era formit, és bel com una vet. Elevat era petit com un escolanet i encara pobre engenollat. Anar creixent elevat i anant envellint elevat. Elevat ja porta el cap nevat, com a l'hivern elevat de neu encaputxat. Elevat camina mig corbat i va poc a poquet, perquè el feix dels anys elevat l'han fet més petitet. Esperenós elevat, cada any més elevat. Cada any més fred i més dret. Diré una que és qüestió de rima, també és de l'Agustí Bernaus. No sé si rima o no rima, però rimarà. Un capità de corbeta lluïa en lloc de corbata una llaçada de veta tan escafinyida i estreta com un cordó de sabata. I un capità de fragata comentava en so burleta que és lògica aquesta veta. No rima gens ni en corbata i rima molt més bé en corbeta. I afegia el de fragata. No oblideu que tots som poetes. El drac de Lola Casa. Els contes i les llegendes em deixen molt malament, dient que menjo princeses i tota mena de gent. Jo sóc una bona bèstia, m'agrada moltíssim llegir, passejar per la muntanya i quan arriba la nit, dormir tranquil i feliç acotxadet al meu llit. Si trobeu el bon Sant Jordi, feu-me un favor, si us plau, digueu-li que sóc pacífic, que no tinc res de babau i que m'agradaria viure relaxat i amb molta pau.
canción resona per Montserrat. Gairebé ja no sentia el vent fred tallant-li la pell quan a l'horitzó va albirar terra. Lesbos, va anunciar una veu al seu costat. Quan es va voltar per veure qui havia parlat, es va trobar que una calavera sota una caputxa negra li tornava la mirada. Per què vens ara que estic tan a prop? Tranquil, Said, va respondre la nouvinguda, que arribaràs. Quan estiguis a punt de tocar terra, els socorristes et trauran d'aquesta barca i al cap d'uns dies marxaràs cap al cor d'Europa, on podràs refer la teva vida. Ens tornarem a veure, ja ho crec, però d'aquí a 37 anys. Aleshores, he perdut tota esperança. Ella no va contestar mentre posava la mà al cap del seu fill de 3 anys, que feia estona havia deixat de moure's entre els seus braços. L'avi, d'Àngel Fabregat Morera. El Nadal mou una vareta màgica sobre el món. Norman Vincent Peale. La meva germana petita estava malhumorada. Feia uns dies que els homes del temps deien que aquest Nadal nevaria copiosament. Però ens hem llevat amb un sol esplèndid. No parava d'anar d'un costat a l'altre rondinant que volia fer un ninot de neu, com si algú de nosaltres pogués decidir quin temps hauria de fer. Al final el pare li va dir que si es calmava, el dia de Sant Esteve anirien al cinema a veure la típica estrena nadalenca de dibuixos animats. Ara fa 2 Nadals que acollim a un ancià del mateix centre geriàtric on va estar l'avi fa 6 anys. Normalment no tenen família o bé aquesta passa d'ells. De bon matí, els pares ja estaven mudats com cada diumenge que van a missa i a fer el vermut. Uns dies abans havíem deixat les estances de casa com una patena i vam comprar una mica de llenya per encendre el foc a terra. Sembla que fa més festa. A una hora prudencial vam sortir de casa amb el nostre cotxe familiar que té més anys que Matusalem. Quan vam arribar a aquell centre on havíem estat tants cops, aquell senyor ja ens esperava a la recepció, vestit amb una camisa clara i uns pantalons de fil inapropiat pel temps. També duia unes sabates nàutiques de pell amb cordons i una americana amb colzeres. Imagino que era el mateix que portava el dia que va entrar. Quan ens vam plantar davant seu, vaig poder apreciar que tremolejava. No sé del cert si era perquè tenia fred o bé per alguna malaltia que patia. Ens va donar la mà i amb una veu que no li sortia del coll de la camisa ens va dir que ja feia temps que no ens veia, que ja era hora que l'anéssim a veure. Això va desconcertar-nos una mica. La mare, previsora com sempre, va anar al cotxe a buscar una bossa que havia deixat al maleter amb roba que tenia guardada del seu pare. La veritat és que sempre va preparada pels casos més inversemblants. Llavors va pujar amb ella a la seva habitació perquè es canviés de roba. De tornada, em va semblar veure de nou el nostre padrí Manel, malgrat que els pantalons n'hi anaven una mica llargs, tot i que la mare li havia fet una volta a cada camall.
Quan ja marxàvem, una de les cuidadores ens va recordar que sobretot li seguíssim el corrent i que tenia la pressió alta, que per aquesta raó anéssim en compte amb la sal, malgrat que s'havia pres la medicació. Mentre anàvem cap a casa, ens anava dient cadascun dels carrers per on passava. Aviat vaig deduir que devia ser taxista. Em va preguntar de quin equip de futbol era i jo li vaig respondre que del Barça. Llavors, em va fer gala d'haver dut molts cops a jugadors blaugrana de l'aeroport a casa seva o alguna nit quan sortien de festa. Quan li vaig preguntar si havia portat mai en Messi, em va respondre que de quin equip era. Això ens va deixar de nou completament desconcertats. En arribar a la llar, ens va preguntar si feia molt de temps que havíem canviat de casa i de barri. El pare li va dir que sí, que ja feia uns anys. Irònicament va replicar que com es notava que el pare guanyava calerons. En entrar, ens vam acomodar a la sala d'estar on l'arbre de Nadal feia molta patxoca. En perdre una mica la vergonya, ens va demanar si li podien portar les seves sabates afalpades que tenia per estar còmode a casa. La mare es va mirar el pare i li va anar a buscar les que tenia aquest. Tot just feia una setmana que se les havia comprat. A continuació, varen fer cagar el tió davant de salts i crits de joia de la meva germana. El Jaile va cagar una capsa de mocadors, 4 mudes d'hivern i 6 parells de mitjons gruixuts. Durant instant ens va semblar que tornàvem a tenir l'avi Manel a casa. De sobte vam veure sortir a la mare de la cuina amb una olla fumejant d'escudella. Sense que ningú ens digués res, vam deixar el que estàvem fent i ens vam disposar a seure'ns a taula. A aquell senyor li vam deixar que ho fes a la cadira que havia quedat buida del nostre avi. Es notava que era menjador, atès que es va menjar 2 plats ben plens d'escudella i va repetir de rostit. Quan el pare va treure els torrons, li va canviar la cara. Cada cop parlava més i més a consonància del vi i cava que anava bevent. Se'l veia molt satisfet. Però, tot un plegat, va preguntar per la seva neta Isabeleta i aquell petit xivarri es va acabar de cop. Els uns ens miràvem els altres, fins que la meva germana es va alçar de cop i per sorpresa nostra va dir: «Sóc aquí, avi!» Ell va respondre dient: «Si sapiguessis el que t'he trobat a faltar...» Contràriament al que esperàvem, va deixar anar alguna llàgrima. Aleshores, la noieta es va alçar i li va fer un petó a la galta. Cantarem L'Emigrant, que tots la sabem i tots la podem anar cantant, eh? Vinga. Dolça Catalunya, pàtria del meu cor, quan de tu s'allunya l'enyorança es mor. Hermosa vall, bressol de ma infantesa, dolça Catalunya,
una miqueta d'informació del que és una cosa que considero que és molt important, que ha sigut una mica la meva carrera professional i la meva investigació, i que per mi és l'art de nutrir la vida, que pues, és molt poc conegut, com podeu observar, que és un art que ve d'Orient, i que a part del que és més conegut aquí, que va arribar com una sèrie a la televisió que es deia Kung Fu, la paraula Kung Fu ha estat mal introduïda. I Kung Fu és tothom que té un art. Per tant, a Xina, la paraula Kung Fu es fa servir, tothom ho fa servir, per si una persona té un bon art. Un professor que ensenya molt bé pot tindre Kung Fu. Una persona que toque bé un instrument té Kung Fu. Val? Llavors, aquí la paraula per les arts marcials i el Kung Fu és una altra. A part d'això, aquesta és una de les tècniques. N'hi ha diverses. La paraula que s'anomena l'art de nutrir la vida, com tot art, s'ha de cultivar, s'ha de conrear. A les societats agrícoles, com és la nostra i com és la xinesa, el de conrear i cultivar, el pagès ja sap que hi ha de dedicar molt de temps. Doncs l'art de la salut també està enfocat en aquesta visió. La paraula que englobe una miqueta tot el que és tota l'essència de l'art de nutrir la vida, aquí és una paraula que no hi és. Per tant, hem d'explicar-ho com a art de nutrir la vida. En xinès hi ha una paraula que es diu yangsheng, és molt antiga, té més de 1.500 anys. La van desenvolupar moltes sagues de metges que van investigar, cada un li van ficar els seus coneixements fins que avui en dia ha arribat doncs, tots aquests coneixements a nosaltres. No? La paraula que engloba aquest sentit és yangsheng. Yang, que cal diferenciar-ho del que algú potser ha anomenat alguna vegada o ha escoltat, yin-yang, no és aquest yang. En xinès, una paraula es pot escoltar igual, però pot tindre molts sentits. Yang equival a nodrir, a conrear, a cultivar. I sheng, que és una paraula composta, vol dir produir o generar. El terme compost, yang sheng, significa salut, amb la seva màxima extensió, conrear la vida, o la que faig servir jo, que és nodrir la vida. I a la història de la medicina xinesa, la noció de salut i longevitat, perquè no mos oblidem. L'objectiu, quin és l'objectiu de tot això? L'objectiu de tot això és molt simple. És viure molts anys i amb molt bona qualitat de vida. Evidentment que això interessa a tothom. Val? La noció de salut i longevitat, aconseguida i mantinguda a través de la cura personal, de les pràctiques individuals de promoure la salut i de perllongar la vida mitjançant el cultiu del cos, a la Xina clàssica, avui en dia no, la Xina clàssica, sempre incloia la ment i l'esperit. Totes les malalties provenen quan la ment i l'esperit no estan units. Quan us passa algo, la vostra ment i el vostre cor estan en desequilibri. Per tant, la resposta la teniu altres. No l'heu d'anar a buscar fora. La teniu altres a dins. Si aconseguiu reequilibrar això, que no està harmonitzat, trobareu la salut. Perquè aquell de dalt, quan va fer les coses, ho va fer tot bé. O sigui, allò, fer les coses malament, no entra. Aquesta és una. Val? Llavors, les pràctiques per promoure salut i per allongar la vida mitjançant el cultiu del cos a la Xina clàssica sempre incloia la ment i l'esperit. I aquest era el sentit general. El concepte de nutrir la vida incloia pràctiques com la dietètica, la fitoteràpia, ingestió de plantes medicinals, un estil de vida solitari. Molts metges acabaven la seva època apartats de la societat, i l'alquímia i el cultiu del qi, que avui en dia
es coneix com a Qigong, que és una petita mostra d'aquest enumerat de tècniques que us vindrem a ensenyar avui. Una de moltes, de les moltes que hi ha. Val? És el Qigong, que és l'alquímia interna, és la capacitat de generar la bioenergia que tots tenim i canalitzar-la a través de la ment, amb exercicis de respiració. Per tant, quan ensenyem, fem una mostra de Qigong, vosaltres veieu un 10% del que realment comporta aquests exercicis. La resta són pràctiques respiratòries, que és el que s'ensenya, per a calmar i asserenar l'esperit, i la focalització de la ment. Jo puc estar corrent, en marxa, però tindre la ment a que he de pagar al final de mes la hipoteca i no hi arribo. O puc estar nedant i pensant que la meva dona em vol deixar. No és el mateix. S'aprèn a practicar amb una ment serena, oberta, harmonitzada. La ment s'harmonitza amb el cor i és quan pot començar a generar bioenergia. Aquesta és la tècnica. A part d'altres tècniques, hi havia el cultiu sexual i la meditació. Integrant el sentit de vida en un context social, moral i cosmològic. Els factors externs, la predicció del temps, també era molt important. Ja us avanço, enguany, que tots aquests canvis que hem tingut, pluja, neu, molts canvis sobtats, enguany s'allarga tot l'any, fins al febrer de l'any que ve. Per tant, tindrem un estiu fresquet, també amb molts anys. Està centrat en la millora i la prolongació de la vida a l'esfera familiar, a la societat i al macrocosmos en general. Aquesta connexió macrocòsmica no era aliena als vincles omnipresents entre el macrocosmos i el microcosmos humà. Hi havia una relació íntimament lligada. Tot això en base a la transformació del chi, de la bioenergia que tots tenim, i dels cicles incessants de les quatre estacions, en medicina xinesa afegim una quinta estació, i la de la dualitat, el yin i el yang, el sol i la nit, l'home i la dona, però integrat, no vist des d'una dualitat, sinó des d'una unitat. El matrimoni no va per separar un home i una dona, sinó és el que tot separa. Això és una visió molt, molt ràpida perquè ho entengueu. Però es tracta de tornar des de la dualitat a la unitat. Integrant aquesta cosmologia amb els ideals ètics en termes de cultiu espiritual, personal i social. Obrint amb això un camí per al desenvolupament de savis que van triar la medicina com una alternativa professional. Molts es van retirar a les muntanyes per viure l'última part de la seva vida com una asceta a la recerca de la longevitat. Cada vegada que un metge distingit, aquí podeu tatxar metge distingit i ficar-vos a altres. Cada vegada que una persona, cada vegada que un metge distingit tracta una malaltia, ha de calmar l'esperit i assentar la seva voluntat. Ha d'estar lliure d'apetències i desitjos. Per això ha de desenvolupar amb el temps una obertura del cor ple de gran compassió i empatia. S'ha de comprometre a dedicar-se completament a alleugerar el patiment dels éssers vius. Va donant gent les 8 joies per la salut. 8 joies per la salut.
aquí de nou a Belianes i estem contents per venir a la 8a Festa de les Arts. Ja van estar fa 2 anys i simplement pues, desitjar que passeu una bona vesprada. Ara tocarem un tema que es diu Out of Nowhere. Que es diu Arcoíris. Thank you.
El tema anterior, el diàleg d'un lli, aquest és el bon lli. Poesia meva, que es diu La nit i la ballarina, i té bastants anys, però l'he volgut recuperar avui. És un poema inspirat en una ballarina imaginària, ideal, i d'alguna manera el que escriu, que sóc jo en aquell moment, pues, projecto una imatge idealitzada d'aquesta ballarina, i a la vegada bastant sensual. La nit i la ballarina. En fina plata de fil destil·lat, des del 16 de la nit juent, es gronxa i passeja la fràgil ballarina, de pits rodons, cames i anques perfectes i ulls de jove salvatge. En la comissura del seu somriure feliç, en la sensualitat de les corbes sinuoses esclaten resplendors de gacela dolça. Em crida amb les feres salvatges del desig i faig el triple salt mortal, posant els peus al cap i fregant la llum pàl·lida de les estrelles. Em torno boig, foi poeta de la nit, i els carrerons, abans orfes, s'aixequen del somni fosc. Canten les pedres, flameixen les faroles i els gats ballen la dansa dels felins, diabòlica i secreta. De la daurada ombra de la seva silueta que es projecta en el silenci de les hores mudes, creixen petites fogueres que trepen incendiàries per escales i façanes. Puixant els balcons i teulades, sorgim disparades per les finestres, transformant-se en ocells radiants, amb terribles feres d'ales volcàniques, urpes de ser afilades i becs de marbre i nacre. Em llenço desesperat darrere dels seus passos fugissers i eteris, sense poder acaronar amb el meu tacte la seva pell de felina esquiva, de cos provocador, bugent i salvatge, i dolçor en els ulls
secreta i enigmàtica. I en les dunes, suaus en els volums voluptuosos dels seus pits d'escuma, de donzella ferma, escric amb els ulls incendiats i incendiaris els més purs poemes, les més tendres paraules i les més càlides flamarades volen del cap al meu ventre. Dansa embogidora, embriagadora dolçó dels cossos que no es toquen i es desitgen. I venen després llops a guarir-me les ferides, xiulen els trens enmig de la nit fosca, sorgint dels túnels negres, de les negres clavegueres, i els rellotges llencen dards d'hores feridores i minuts afilats, com fletxes d'agulles punyents i metàl·liques. Els rellotges han embogit també i em fereixen. I els nens ploren desolats perquè només ells senten la meva soledat. Pateixo la desesperació del cor buit que sols s'omple amb el desig. I jo, com ells, l'amor enyoro. Amb els llavis ansiosos, volant darrere la nostàlgia, cercant la font primera que la set i l'ansietat calmaven. És això. Gràcies. Escric a mà i primer hauré de pensar. I no em conformo amb qualsevol cosa. Ho repasso i ho esbrino, ho arreglo i ho encaixo. Després es porto a la impremta i surt una cosa d'aquestes. En el racó que vosaltres no veieu hi tinc un calaix invisible on s'hi amaga el jo que sé. Escrit amb l'incomprensible, generalment no vol dir res. No s'hi passa fred ni gana. És abans de les trompades i només precisa estar callat. Allà hi busco les paraules i on camino per anar al lloc. És el mi d'abans de néixer, el que seré després de mort. Un taüt per les mentides, un graó infreqüent per la veritat, un no-res que es multiplica i un forat on caure el buit. La passió mai redimida i qui no vol cap direcció. En el racó aquest hi tinc l'arrel i allà escolto la música silent del cap oient. Coincidències i perfectes embolics maldaran per presentar-se i esperant el gràcil no encara faran les últimes amb l'assolit. Quan la deriva gens intensa balli la festa de les espurnes, recitaré l'obreta de l'extinció i vomitant Saturn enllà la mística i l'ingeni pur. A baix de tot deixaré el que calgui i allò mateix serà tan natural com la llei que anirà canviant cada dia. Cau no importa el què, cau el sol per no aixecar-se fins demà. Cauen els temples, cau el temps en el cabàs dels caps tallats. Cau el botxí, cau el profeta, cau l'infant i cau la mort també dins el ser del ningú sap. Pugen i baixen les caigudes i s'aixequen en el volar fins al centre de la lluna on es fonen els perquès amb la suor de les terres enganxades. Caure és passió i rigor de gravetats insuportables. Els núvols ens vigilen i els ocells se'n riuen de l'inútil pes. En el cor i viu la set dels peixos sorneguers, adaptats a les fosses profundes, plenes de les caigudes del passat. Perquè m'agraden els brillants minerals, perquè m'agraden els magmes, treballo en l'alambí d'un safirot dels sotamínims, una càbala sobreposada que no vol res amb els útils ni amb les eines polidores. Ah! Com m'agrada la dansa lliure, dansa sense sentit. La poesia entén això, sense manies. La poesia ho entén tot, només demana que l'estimis. Parlant el que acabo d'escriure, respiro les paraules pensades i els sorolls de la meva cara m'exalten la precarietat. Espero indecises trinitats i creixo com un arbre genealògic cantant la sentor del soldat universal.
consulto el remoreig inconegut. He comprès una part dels arquetips intraduïbles. Amb els meus miserables punts, alço la copa del rei trobador i amb la gola encesa dels no farts, l'aiguamoll imprecís de les trampes, bec. El més manyac dels aplecs dels micos i la dolça melangia de la santa no gaire fan que mai em vingui massa de gust res en concret. Això sí que és un vers castrat de veres. Si digués tota la veritat, no tindria llum ni prou espai. La joia es mesura per sentències d'upa, microcalmes i agre vi blanc. L'ànima del lloc, es diu. Quan hagis decidit a quina banda vols beneficiar amb la teva presència i quin lloc del mapa vols anar, pots pensar, arribaré allà i faré 100 fotografies. Però un cop hi siguis, l'ànima d'aquell país t'ensenyarà la seva vergonya i els seus anhels també. Llavors, el que hagis imaginat abans no valdrà gaire, perquè encara que la catedral sigui tan antiga i alta i els museus estiguin plens de tresors venerats, l'ànima del lloc plorarà dins teu pels seus crims, més que pels encerts que sentiràs aparentment ben vius. I tu, volent estimar aquell poble per haver-lo triat, aixecaràs la copa i si el teu cor ha tingut la visió, veuràs en les pedres tan gastades el dolor de la ciutat. Aquest és un vers de Josep Palau i Fabra que es diu Vella memòria dels boscos. Més obscurs cada dia els boscos o l'infern em cremen la memòria i em fan el viure espès. Els arbres o les flames, negre, verd, vermell, amaga entre muntanes de somnis que no veig. Les crestes irisades i els dits de les arrels no arriben a tocar-me, jo sóc un arbre etern. Més obscurs cada dia pels boscos o l'infern. Els arbres o les flames, negre, verd o vermell. Les crestes irisades i els dits de les arrels no arriben a tocar-me, jo sóc un arbre etern. Un poema de Miquel Martí Pol que es diu Moral Nova. Alliçonats per múltiples anys d'experiència, proclamem que els qui manen són sempre els poderosos i els qui creuen els altres. D'hereu a hereu es manté el patrimoni. Que el món progressa de gairell i que és aconsellable d'evitar certes perspectives per no fer-se malbé el do de la vista. Fins a la mort hem d'arribar-hi vius. Que la bondat és una escombra vella que proclama misèria. Que l'amor, l'amor, l'amor no és res més que l'anunci d'una pasta d'antifrícia i que per postres en alliberar-nos de la feixuga càrrega del cos, qui sap, mare de Déu, el que ens espera. Conseqüències, germans, val més tenir que penedir, val més tenir que penedir, val més tenir que penedir. Això és del Joan Alcover, un poeta mallorquí de fa 100 anys. Va publicar-ho el 1909 i m'agrada perquè ho veureu. Thank you.
s'aixeca el món, els carboners hi fan la sitja, i dins l'espai sense calitja, vem a la costa de l'enfront. Davant, davant de la mar, les terres baixes no es coneixen, però si els pics no els descobreixen, ja s'abeuran en dia clar. Vent de llevant, boires en vent, oh, trobadors de Catalunya, damunt la mar que els allunya, el Puigmajor veu el Montseny, Mallorca veu el Montserrat, i si de nit no sol colombra, ulls de claror ponem a l'ombra, posem-hi focs de germandat. Mallorca veu el Montserrat, i si de nit no sol colombra, ulls de claror ponem a l'ombra, posem-hi focs de germandat. Això també és el Martí Pol. Sóc més vell que els records, quan el vent fred de la tardor m'hagi rentat els ulls de neguits i miratges. Encendré foc per l'hivern que s'anuncia llarg. Assossegadament transcorre el temps i són melangiosos els crepuscles. Del cim dels anys estant contemplo el tosc retrat de mi mateix. I en fosc embruix la solitud. Quin llarg immens la vida! Sóc més vell que els records, quan el vent fred de la tardor m'hagi rentat de neguits i miratges. Encendré foc per l'hivern que s'anuncia llarg. Assossegadament transcorre el temps i són melangiosos els crepuscles. El cim dels anys estan contemple el tosc retrat de mi mateix. Quin fosc embruix la solitud, quin llac immens la vida. Sóc més vell que els records, quan el vent fred de la tardor m'hagi rentat els ulls de neguits i miratges. Que s'anuncia allà. Llegim Verdaguer, la va escriure el 1883. Al cim d'un promontori que domina les ones de la mar, quan l'estre rei que per ponent declina me'n pujo a meditar. Amb la claror d'aquesta llança encesa contemplo món no res, contemplo el mar i el cel llur grandesa m'aixafa com un pes. Eixes ones mirall de les estrelles me guarden tants records que em fan reveure tot sovint en elles mos somnis que són morts. Aixequi tants castells en eixes ribes que me les torres i cúpules altives d'ivori, d'or i argent. Poemes, ai, que foren una estona, jugui
quines d'infantons. Petxines que un instant surten de l'ona per retornar al fons. Vaixells que amb veles i aparells s'ensorren en un matí de maig. Filletes d'or que neixen i s'esborren del sol al primer raig. Idees que m'escurcen l'existència, duents en un escalfor. Com rufagada que s'endú amb l'essència de musca i de flor. A la vida o al cor, que el cor li prenen les ones que se'n van. Si no tinc res, les ones que ara venen, digueu-me què voldran. Amb les del mar, amb les del vent d'un dia, tinc de rodar al fons. Per què, enganyosa poesia, ensenyes de fer món? Per què escriure més versos en l'arena, platja del mar dels cels? Quan serà tanta pàgina serena que us escriuré amb estels? Per què escriure més versos en l'arena, platja del mar dels cels?